de Vilanova, Vilafranca i el Vendrell a l'hora de reclamar més efectius dels Mossos d'Esquadra a les seves respectives àrees bàsiques policials. Demanen al Departament d'Interior que acceleri l'ampliació de plantilles policials per poder atendre les necessitats del territori davant l'augment demogràfic i delinqüencial que han experimentat les tres ciutats els últims anys. Els regidors de Seguretat Ciutadana i els caps de les policies locals de les tres capitals han iniciat un treball comú per abordar les principals problemàtiques que registren els seus municipis en matèria de seguretat. Què tal, com estan? D'aquesta primera trobada de seguretat a tres bandes també n'ha sortit el compromís dels tres ajuntaments de dotar les tres policies locals de recursos humans i materials suficients. De seguida ens hi posem amb aquest i altres temes. Ens estem així un dilluns a l'Aldia, on també sentirem altres reivindicacions, en aquest cas en l'àmbit dels equipaments escolars. L'escola Maricel de Cubelles arrossega mancances a l'edifici des de fa temps. Una escala d'emergències està inutilitzada pel seu estat de deteriorament, però també pateixen problemes de filtracions d'aigua quan plou o altres desperfectes a l'edifici. La comunitat educativa, amb el suport de l'Ajuntament, reclama reformes urgents a la Generalitat, que és qui en té la competència, però no arriben. I Sant Pere de Ribes ha començat la millora de l'accessibilitat al carrer Barceloneta de Ribes dins el seu pla de millora del nucli antic. En aquesta actuació, pressupostada en 250.000 euros, es convertirà el carrer en una zona pavimentada amb plataforma única, el que facilitarà la mobilitat als vianants. També s'aprofita per canviar la infraestructura de clavegram i millorar els seus serveis bàsics. I és la imatge que ja es pot veure des de l'aire de la renaturalització de la platja llarga de Vilanova. Les llacunes ja emmagatzemen aigües, fruit d'aquesta actuació. La llacuna s'omplirà bàsicament d'aigua de pluja, però també de l'aportació del subsol. Aquesta no serà l'única zona humida que hi haurà en tot aquest espai natural. La idea és recuperar els aiguamolls de platja llarga que van desaparèixer fa dècades i que la fauna pugui establir-hi un punt permanent. I el Festival del Xató de Vilanova està a la primera parada de la Ruta del Xató, que estrena nova temporada i que també passa per Sitges, Calafell, el Vendrell i Vilafranca. El concurs Xatonaire ha tornat a ser un dels actes emblemàtics de la jornada a Vilanova. La Ruta del Xató és una proposta gastronòmica que agermana les comarques de l'Alt, el Baix Penedès i el Garraf a partir de la salsa i el plat que l'acompanya, i busca també mantenir viva la tradició de continuar-la elaborant amb la personalitat pròpia de cada municipi. I reviurem també la tradicional encesa dels llums de Nadal de Canyelles aquest divendres. Una encesa que, en certa manera, dona el punt de sortida també al Nadal de la comarca i que pel municipi suposa el compte enrere de la Fira de Santa Llúcia, que se celebrarà el proper cap de setmana. Com dèiem, reclamació unitària de les tres capitals del Garraf, l'Alt i el Baix Penedès, de més efectius dels Mossos d'Esquadra a les seves respectives àrees bàsiques policials. Vilanova, Vilafranca i el Vendrell demanen al Departament d'Interior que acceleri l'ampliació de plantilles policials en què ha estat treballant la Generalitat els últims mesos per poder atendre les necessitats del territori davant l'augment demogràfic que han experimentat les tres ciutats els últims anys. Les tres comarques penedesenques creuen que és urgent una major dotació de Mossos d'Esquadra per poder dimensionar les seves plantilles a la població actual i davant l'augment de delinqüència que també constaten. Vilanova i la Geltrú, Vilafranca del Penedès i el Vendrell reclamen més Mossos a la Generalitat per poder atendre un territori més poblat i amb més complexitat social. Els regidors de Seguretat Ciutadana i els caps de les policies locals de les tres capitals han iniciat un treball comú per abordar les principals problemàtiques que registren els seus municipis en matèria de seguretat.
D'aquesta primera trobada n'ha sortit aquesta reivindicació d'una ampliació urgent de les plantilles dels Mossos per donar resposta, sobretot, a l'increment de criminalitat i de les ocupacions delinqüencials, que els responsables polítics de seguretat afirmen que pateixen les tres comarques. Una tasca de coordinació territorial que es vol establir de forma semestral davant una realitat comuna i una sensació creixent de la percepció d'inseguretat per part de la població. Posar en comú les similituds que hi ha entre tres municipis, les mancances i les necessitats de fer demandes, com per exemple la major ampliació de plantilles, per poder intervenir a la seguretat d'una manera més eficient i que això sigui l'inici d'un seguit de contactes periòdics per posar en comú el que cal per millorar la situació de la nostra ciutat. La seguretat és una de les nostres prioritats, no només aquesta percepció que potser pot tenir el ciutadà d'inseguretat, sinó que nosaltres volem donar resposta a aquesta percepció amb polítiques de seguretat realment efectives. Són comarques importants pel que fa a densitat d'habitants, per sinergies diverses, i per tant crec que hem de tenir aquesta resposta amb recursos humans. La plantilla de Mossos d'Esquadra en els darrers anys, aquesta ampliació ha estat aturada i no quantifiquem aquest augment de plantilla de Mossos d'Esquadra. El que sí que quantifiquem i sí demanem que tinguin en compte és l'augment de població que estem patint les tres comarques que avui aquí parlem. La realitat demogràfica ens diu que som de les comarques que més creixem i més creixerem en els propers anys, i sí que demanem que els serveis territorials de la Generalitat puguin mirar una miqueta més a baix de l'àrea metropolitana de Barcelona. D'aquesta primera trobada de seguretat entre les capitals del Garraf i el Penedès, també n'ha sortit el compromís dels tres ajuntaments de dotar les seves policies locals dels recursos humans i materials suficients. Amb tot, els municipis admeten la necessitat d'incrementar la plantilla dels Mossos, que és qui té la màxima competència en seguretat ciutadana. En el cas de les ocupacions conflictives, reconeixen, les policies locals no tenen suficients recursos per frenar-les ni per respondre a les denúncies veïnals. La propera trobada de seguretat a tres bandes es farà a Vilafranca d'aquí a mig any. I aquestes són imatges que ha fet públiques el Servei Català del Trànsit, on s'hi veu l'acció imprudent del conductor d'un vehicle a la carretera C31 a les costes del Garraf aquest diumenge al matí. Les imatges aèries han permès testimoniar el perillós avançament que el vehicle va fer a un grup de 6 ciclistes en un tram de carretera amb doble línia contínua, en sentit Barcelona, i en una maniobra molt justa, fregant el grup i també el turisme que circulava en sentit contrari. Els Mossos han tramitat la denúncia al conductor del turisme per conducció temerària i no respectar la distància d'un metre i mig reglamentària per l'avançament de ciclistes. I canviem de qüestió. L'escola Maricel de Cubelles arrossega mancances a l'edifici des de fa temps. La comunitat educativa del centre, amb el suport de l'Ajuntament, reclama reformes urgents a la Generalitat, que és d'aquí depenen aquestes instal·lacions. Cansats de reclamar millores i veure que les respostes no arriben, ho han volgut fer públic, també per denunciar el perill que representen alguns dels desperfectes pels mateixos alumnes i professors. Aquesta escala d'emergències de l'escola Maricel de Cubelles, que abans utilitzaven diàriament els alumnes, fa mesos que està inutilitzada. La direcció del centre va decidir que no es trepitgi més aquesta escala pel seu mal estat i ho atribueixen a la falta de manteniment al llarg de tots aquests anys. La comunitat educativa reclama a la Generalitat, que és qui en té la competència, que ho solucioni, però veuen que passa el temps i no s'hi posa remei. Des del centre hi veuen un risc i reclamen mesures urgents. Vam sol·licitar per escrit, per part d'algun tècnic del departament, doncs que aquestes escales eren segures. I aquest escrit no va arribar mai, i ens han verbalitzat explícitament que aquest escrit no arribarà. Per tant, no s'estan fent servir. Són unes escales metàl·liques, estem al costat del mar, i no s'ha fet un manteniment, com deia abans, i aleshores s'estan desfent. En principi se'ns va confirmar que les escales es farien noves ja aquest estiu passat, i no han arribat. Hi ha de les tres escales unes que estan molt perjudicades, però les altres també ho estan. Però què han fet? S'han pintat. I visualment
no dona aquesta sensació, però la problemàtica també és la mateixa. Això és que depèn directament de la Generalitat. Nosaltres no podem. Nosaltres ja ens fem càrrec d'algunes de les coses de manteniment del Maricel perquè la Generalitat no ho està fent. La situació del Maricel és una situació especial, és un edifici que no va construir la Generalitat, sinó que el va fer una empresa, i està com, perquè es pugui entendre com si fos una situació de leasing. Això vol dir que la Generalitat està pagant com un lloguer, i llavors el que al final acabarà sent seu, però el que és el manteniment se n'encarrega una empresa privada. La veritat és que hi ha hagut molt mala sort amb l'anterior empresa, que no responia i sembla ser que va fer fallida, i per tant hi ha hagut un canvi d'empresa, però això vol dir tornar a començar en les reivindicacions de l'escola. El deteriorament de les escales exteriors no és l'únic problema que denuncien en un edifici que es va inaugurar el 2010. També hi ha problemes de filtracions d'aigües quan plou, que provoquen goteres i inundacions a passadissos i aules. També cau aigua sobre uns quadres elèctrics i lamenten que la solució que els donen assegurant és posar unes bosses de plàstic per evitar que es mullin. Tampoc funciona del tot la megafonia, amb el risc que suposa si s'ha d'alertar l'alumnat, per exemple, en cas d'incendi. Va passant el temps i el risc pels nostres fills és cada vegada més gran. Llavors el que volem és una solució. Nosaltres no ens hem de veure repercutits en que el departament tingui problemes entre l'empresa que té, la que no té, la que contracta, la que no, si té solvència, si no. A nosaltres això com a fa ens dona igual. Nosaltres el que necessitem és que ens assegurin que els nostres fills venen a l'escola, i a l'escola és un espai segur. I ara mateix no és segur l'espai, perquè de fet està tancada una de les sortides perquè ningú ens assegura que sigui segur. Des de l'escola Maricel, des de l'AFA i des del govern de Cubelles asseguren haver traslladat les greus mancances que pateixen al centre des de fa dos cursos a la Generalitat, però les reparacions i reformes que demanen no arriben. I Sant Pere de Ribes ha començat la millora de l'accessibilitat al carrer Barceloneta de Ribes dins el pla de millora del seu nucli antic. En aquesta actuació pressupostada en 250.000 euros es convertirà el carrer amb voreres antigues en una zona pavimentada amb plataforma única, el que facilita la mobilitat als vianants. També s'aprofitarà per canviar la infraestructura de clavegram i millorar serveis bàsics eliminant el cablejat antic. Es tracta, segons l'Ajuntament, de millorar la imatge i l'accessibilitat tant al nucli antic de Ribes com de les Roquetes, donant la prioritat als vianants. La durada prevista d'aquestes obres és d'uns 5 mesos. No serà l'última. L'objectiu explica el pla d'actuació que contempla la millora d'altres carrers del nucli antic, fent aquesta zona molt més accessible. Estem en marxa amb aquestes obres que donaran realment un abans i un després a aquest carrer, en el qual aprofitem per canviar tota la pavimentació, per fer plataforma única perquè sigui més accessible per les persones, perquè tenim un pla d'accessibilitat també real en el qual doncs, les persones tinguin aquesta prioritat, i per l'altra banda aprofitem per canviar clavegram, canviar aigua, tots els serveis bàsics, treure el cablejat que creua també tots els carrers, i a poc anar millorant tota la imatge i l'accessibilitat d'aquest casc antic. I fa uns dies els mostràvem l'estat de les obres de renaturalització del sector de Platja Llarga de Vilanova. Des de fa unes setmanes les màquines estan treballant perquè aquest entorn recuperi la seva funció d'espai natural que va perdre quan l'activitat humana va intentar urbanitzar-lo. Doncs avui tenim unes imatges que ens permeten comprovar que una de les llacunes de Platja Llarga ja emmagatzema aigua. La setmana passada les màquines treballaven amb molta cura per preparar el terreny fins al límit de la capa freàtica. I aquests treballs ja donen el seu fruit, que avui es pot veure a vista d'ocell. La llacuna s'haurà d'omplir principalment d'aigua de pluja, però també es busca aquest punt exacte perquè hi pugui haver aportació d'aigua del subsol. Aquesta no serà l'única zona humida que hi haurà en tot aquest espai natural de 10 hectàrees, ja que un dels objectius de l'actuació és facilitar que la fauna s'hi pugui establir de forma permanent. De fet, la base del projecte és per actuacions per aconseguir que Platja Llarga recuperi els aiguamolls que van desaparèixer fa dècades quan es va començar a preparar una urbanització a la zona. El projecte cofinançat per la Unió Europea és un cas molt singular en la recuperació d'espais naturals.
I aquest cap de setmana ha començat una nova temporada de la Ruta del Xató, una iniciativa gastronòmica que uneix les comarques de l'Alt, el Baix Penedès i el Garraf. La ruta ha tingut la seva primera parada a Vilanova i la Geltrú i ja ha deixat els nous guanyadors del tradicional concurs xatonaire. El Mercat de Mar de la capital del Garraf ha estat l'escenari que ha acollit les diferents activitats amb les que s'ha donat forma aquest inici de temporada amb el Festival del Xató de Vilanova. Un dels més significatius és el concurs nacional de Xató Pere Tàpies, que ha arribat a la 26a edició. Aquesta vegada, 12 participants han posat a prova les seves habilitats xatonaires per crear la millor salsa per acompanyar el plat. Les d'Antoni Bravo, Enric Albelda i Gemma Mercè han estat considerades les tres millors i s'han emportat els premis del certamen. La jornada ha estat presidida pels mestres xatonaires d'honor, que han estat Enric Roca, enòleg i ambaixador de la ruta d'aquest any, i Francesc Tobal, president de l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Vilanova, la FEBI, amb l'habitual jurament protocolari. La jornada ha comptat també amb música en viu i ha ofert la possibilitat de comprar i degustar productes de proximitat, a més de poder tastar el tradicional xató vilanoví. Una vintena de restaurants de Vilanova participen de la ruta del xató, incorporant aquest plat a les seves cartes. La ruta passa també per Sitges, Vilafranca, Calafell i el Vendrell. I el periodista i escriptor Víctor Amela defensa el llegat colonial cubà, que assegura que encara es pot detectar fàcilment a Vilanova i la Geltrú. L'escriptor ha presentat a la ciutat la seva darrera novel·la, Si yo me pierdo, en què recrea els dies que el poeta Federico García Lorca va viure a Cuba. A la presentació, acompanyat de l'alcalde vilanoví, Juan Luis Ruiz, Víctor Amela ha parlat del triangle que es dona entre Lorca, Cuba i Vilanova a través d'una població comuna, Matanzas. Un dels episodis de la novel·la recorda l'estada de Lorca en aquesta població cubana agermanada amb Vilanova i la Geltrú, pels lligams històrics que les uneixen sobretot a partir de la presència dels indianos. A Si yo me pierdo, la novel·la analitza els tres mesos que el poeta andalús va viure i recórrer l'illa de Cuba el 1930 i com aquests mesos es deixen veure a la seva obra. Amela destaca que Matanzas va ser una de les poblacions que més va impactar Lorca i com aquell ambient encara es pot trobar d'alguna manera a Vilanova. Per aquest centre històric de Vilanova trobes aquest ambient colonial, aquesta arquitectura característica dels espanyols que anaven allà, no? I que quan van tornar van fer servir aquella estètica, aquella arquitectura, aquelles columnes, aquelles grans portalades, aquells patis interiors, aquelles palmeres aquí a Vilanova. És a dir, quan passeges per Vilanova, amb una mínima imaginació, ets a Cuba. I més història. L'any 1973, les Roquetes vivia una de les seves primeres festes majors, organitzada de forma popular pels mateixos veïns que vivien en aquest nucli en plena construcció. Jesús Santacana va treure la seva càmera de Super 8 i van registrar unes imatges inèdites fins ara i que són analitzades en profunditat en un nou capítol de les cintes de l'arxiu que Canal Blau emet avui. Les imatges ens permeten veure unes roquetes amb els carrers encara per asfaltar, edificis en construcció i una població que es bolcava en tots els actes. Les imatges estan comentades per Joan Bau i José Luis Llàcer, tots dos molt vinculats a aquesta festa major de les roquetes. I acabarem amb unes imatges de Canyelles que ha donat ja el tret de sortida al Nadal amb la seva ja tradicional encesa de llums, que s'avança a la resta de la comarca i que li fa començar el compte enrere també de cara a la Fira de Santa Llúcia aquest proper cap de setmana com a plat fort. Acabem doncs avui amb algunes de les imatges que ens va deixar aquesta encesa de llums de divendres amb l'estrena de Nadala inclosa i que tornen a convertir aquest petit municipi del Garraf en una de les capitals del Nadal. Nosaltres els retrobem demà, com sempre. Que vagi molt bé. Adéu-siau. 3, 2, 1, ja! A Canyelles l'arbre brilla com estrella en el cel.
Els nostres desitjos es faran realitat. Si el teu cor ho escriu, però que sigui de veritat. A Canyelles l'arbre brilla com estrella en el cel. A la plaça cantem cançons que parlen de pau, de somnis que ballen i es mouen a ritme del vent. Es faran realitat, seran qualsevol moment. A la plaça cantem cançons que parlen de pau. Penja un desig i fes-ho amb amor. Deixa't portar pel teu cor. Que la màgia de Canyelles pot fer bon el món. I penja un desig i fes-ho amb amor. Deixa't portar pel teu cor. Que la màgia d'aquest poble il·lumini tot el món. I penja un desig i fes-ho amb amor. Deixa't portar pel teu cor. Que la màgia d'aquest poble il·lumini tot el món. I penja un desig i fes-ho amb amor. Deixa't portar pel teu cor. Que la màgia de Canyelles pot fer moure el món.